Lo combat de Cadaqués, de Francesc d'Assís, Ubach i Vinyeta. Dedicada a mon amic, en Felip Pirozzini y Martí. Fue esta victoria una de las más notables que hubo por mar en aquellos tiempos. 1285. Zurita. 1. Abocat a la finestra, massa i tot, lo senyor rei, fits los ulls a la marina, recomptava naus i llenys. Gran navili en Lluís de França per combatre la tramès, i ell, dels comptes que ara passa, 12 naus trau solament. Cadaqués ja és dels francesos, Roses i Palafrugell, i si vol, dins Barcelona, pot rebatre's fàcilment. Puigpermès que de Sicília cridi en llúria, sobre temps amb l'anada i la vinguda, per perdre's, si no hi va el Déu. En açò, de cap ficar-se, cansat, s'agirava el rei, quan dels almiralls s'adona, drets i muts, de vora d'ell. En Marquet i en Mallol eren, en coses de mar, experts, que així una nau governen com parteixen un capell. Barcelonins que ja frisen per batre's amb lo francès. Baldament ben segur creguen d'anar a fons anant-hi amb ells. Si bé cara l'un i l'altre, gorra en mà davant del rei, ni mots prou triats acerten per fer-li l'acatament. En Pere un moment se'ls mira i parla. Què és que voleu? Senyor, per mercè veníem, respon en açò en Marquet. Mercè, si a vos no us reca, de tot cor l'agrairem. A Sant Feliu i a Galeres, d'inimics, a Cadaqués, a Roses i també a Blanes, i la mar és tota d'ells. Mentre que en terra nosaltres, entrar viles los deixem, fer presa de lo que és nostre, cremar i guarnir castells, sentint prou rojor les galtes i en lo cor l'atreviment, per rebatre'ns i tot d'una i trametre'ls a l'infern. Senyor, que ens deixeu anar-hi, demanant-vos per mercè, i prou n'adarem bon compte, o aquí no ens veuran mai més. Al sentir-ho el rei en Pere, rodà el cap mig somrient, i en Mallol, quan se n'adona, clou los punys sense voler. No us plouria de donar-nos comiat? Bons cavallers, 200 naus té la França. 12 naltros, nom de Déu, i cada una de les nostres entre aquelles val per 100. En Roger enviar-ne una perquè vingues menester. Tant se val 11 com 12, que bé prou que els n'aprendrem. Gran follia us ha vinguda, passejant barbot el rei. De provençals, genovesos, gent de mar i cavallers, van les galeres de França roblides abastament, i açò fora naus a perdre, ben segur, navili i gent. Senyor, com aquells més siau, molt millor pels ballesters, així a cada ballestada feriran en 2 o 3. Si en gent de mar, les galeres deixant-nos més a mercè, si en cavallers, de combatre'ls lliurant els almogàvers. Voleu, doncs, així complaure'ns, dant-nos comiat, senyor rei, per la salut de la terra, que així nos la torna al cel, per vergonya de la França, pel bon nom catalanesc, per lliurar a Barcelona d'un afront i en aquí el rei, no podent més contenir-se, aneu, aneu, respongué, per la glòria de mon poble, pel nom que cascun porteu. 2. Pel Garbí empeses les veles, 11 naus volant pel mar, lo desig dels qui naveguen no podent aconseguir mai. Gent d'empresa les comanda, les serveixen catalans, a cercar van los francesos i és segur que els trobaran. Primer els ulls perden de veure les esteles de les naus que desfer-se l'escomarada, que les prores van alçant, i seus mai traure la vista de l'horitzó els almiralls, compten les braces que corren
posant sobre el cor la mà. Los comitres no sosseguen, els bugadors apressant. Ballesters, passar d'un caixa, van guarnint los enfrenalls. Lo guaita dalt de l'antena, los corns a punt de sonar, los rems tot brunzint a l'una i les naus sempre volant. A la fi a Cadaqués veuen i els veure els adelerats compten les naus enemigues que se'ls estan esperant. 25 són les franceses, les seues 11, què hi fa? Sonen nacres i embasteixen, totes 11 d'un plegat. Primers en dar-se a conèixer, los ballesters han estat. La xurma pedrells d'espara, escones en l'aire van, i al cop de la xafagada, sorpresos, los provençals se veuen los nostres sobre que encara en si no han tornat. França, França! En Ludovia cridava als seus atiant. Enceneu-los en coratge i fent-los entrar en combat. De passadors s'imbolaven, los cairells qui els comptarà? Aragó, criden los nostres, i en Mallol romp l'enfrenall. Tot d'una les naus s'envesten, furientes capbussejant, amb popa girant, si poden, o aferrant-se pels costats. I a l'escoltar la botzina d'en Marquet fer la senyal, bugadors los rems amollen i d'estral o escon en mà a les naus franceses boten ballesters, xurma i soldats. Sentiu com cruixeix la fusta? Sentiu dels ferits los ais? Sentiu lo masec del ferre? Sentiu tremir cel i mar i un crit d'Aragó i un altre dilatar-se per l'espai. Via, sus, en Mallol crida, tots són nostres, i les naus del francès unes són preses, les altres a fons se'n van, sinó les dels narbonesos que empeny l'ocelloc enllà. Companyons, en Mallol crida, sense capell, espàs en mà, voltat de morts que sagnegen i ferits agonejants. 7 galeres hem guanyades, presoner és l'almirall de florins i de vaixella i draps d'or ben sobrarant. L'oriflama hem esquinçada que ens volia mortallar i hem retuda la supèrbia del nostre inimic cabdal. Al rem, doncs, i a Barcelona la bona nova portar, perquè amb l'alegria nostra joiesquen los catalans. I les naus giren llur propes, i el mar ajut l'escanall, i les ones entorn d'elles, llur retorn, van festejant. 3. I hauran de veure'm als peus del rei d'Aragó humiliar-me, lo front altiu descobert i la cinta sense espasa? I haurà de veure'm la cort solopers de ma desgràcia, los uns amb desdeny potser, los altres potser amb llàstima. A mi, a qui la sort no em deixà mai fins ara, a mi, el primer almirall del rei en Felip de França, que compto més combats que anys sense perdre cap batalla, i una nau no he tret de port, que a port no l'haja tornada. No serà per Sant Denis, no serà no, el rei de França, farà per mi ço que és just del vostre poder per traure'm? I si no ho fes, ai del rei i de la França, que so son primer almirall, que so sa primera espasa. Així, tot roig i amb grans deus, en Ludovia clamava, mentre en Marquet i en Mallol alhora la conhortaven, amb raons de cavallers i de cristià molt sàvies, quan de fora el camarot sonava la veu del guaita. Veles a estribor! Tot d'una del set i en Mallol ja salta i en Marquet des de la porta. Quantes són? Crida. 50, responen de part de dalt. I fent la mitja rialla, en Ludovia afegeix. Les naus són del rei de França. Si pres me portau avui, demà us hi duré vosaltres. Cap de Déus, crida en Mallol, vaig a matar-vos l'esperança. I a coberta tot d'un pic, amb 4 gambades salta. Ordena que de les naus, lo dia abans, apressades, se'n traga tot lo tresor, los cavallers i les armes, i a totes 7 de seguit se'ls lleven del fons les taules, i tallant-los i els lligants a la mar abandonar-les. Açò fet, piquen panyols deixant-ne les veles caure, s'aplanen los bugadors,
refermant els timonaires, i va empalmar 11 naus amb 11 gavines blanques, enrere deixant el vent lliscant pel crestall de l'aigua. En espuna l'Udovia, a coberta es presentava, i veient sos cavallers no pot aturar les llàgrimes. Part d'estribor fit els ulls, a popa ja va girant-se i veu allà a l'horitzó les veles del rei de França, perdudes entre les boires, cada pic més allunyades. Mentre un bailet assegut allà al cimeral d'un arbre, la cantarella allargant, aquesta cançó entonava. Oà, oà, com les naus de Catalunya enlloc n'hi ha. Los soldats que les guarneixen, tots los reis fan tremolar. Mariners que les tripulen, tots los vents saben guanyar. De batalles cap ne perden, i coneixen tots los mars. Oà, oà, com les naus de Catalunya enlloc n'hi ha. Heu escoltat Lo combat de Cadaqués, de Francesc d'Assís, Ubach i Vinyeta.